L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, i el president de les empreses Nudisco SL i Cups SL, Miguel Ángel Alcaraz, presentaven aquest matí l'acord pel qual Cups SL, que gestiona la marca Supermercados Vidal, trasllada la seva raó social a Ontinyent, a més de crear un nou supermercat de més de 2.000 metres quadrats al centre comercial El Clariano i les noves oficines de l'empresa, que s'ubicaran en la planta superior al supermercat. En l'acte, que reunia al Palau de la Vila representants municipals, veïnals, empresarials i sindicals, així com gerents i coordinadors dels supermercats Vidal de tota la Comunitat Valenciana, Jorge Rodríguez ha destacat que avui és un molt bon dia per a Ontinyent. És tot un honor i és una gran responsabilitat per al govern d'Ontinyent que aquesta inversió vagi a fer-se a la nostra ciutat. Però encara resulta més transcendent, al nostre parer, la decisió de Cups de traslladar la seu social ací, amb allò que suposarà d'increment de l'activitat econòmica i empresarial. Pense que no em quede curt ni tampoc exagere si dic que avui Ontinyent està d'enhorabona. És cert que la situació general és delicada, és cert que queda moltíssima feina per fer i que el camí és llarg, però també és cert que un pas més sempre és un pas menys i que l'arribada de Supermercats Vidal és un d'eixos passos que ens ajuden a apuntalar l'autoestima d'una ciutat i que ens ajuden a seguir creient que hi ha una alternativa seriosa, responsable i esperançadora davant del discurs de la por i de la incertesa permanent al qual de vegades semblem condemnats. L'empresari Miguel Ángel Alcaraz, per la seva banda, parlava en primer lloc de l'origen de Nudisco SL, amb seu a Bocairent, que es va crear l'any 1999 com a empresa conservera i de distribució de productes envasats de tot tipus, a més de 35 països per a diversos supermercats i grans cadenes d'hotels. Nudisco, que ara té ubicades a Espanya un total de 3 seus logístiques i de treball, no deixa de treballar per l'ampliació en els seus horitzons, destacava Alcaraz, i fruit d'aquest plantejament, Nudisco és a dia d'avui l'únic accionista de l'empresa Cups SL, que es va crear l'any 2011 per adquirir i gestionar la marca de Supermercats Vidal. Des de la seva adquisició ja han aconseguit expandir l'empresa en passar de 16 a 20 supermercats amb el nom de Vidal i augmentant el nombre de treballadors de 265 a 330. Ara la raó social de l'empresa Cups, que estava en Beneixida, es trasllada a Ontinyent en unes oficines que estaran ubicades sobre un futur supermercat de 2.200 metres quadrats de superfície en planta, que s'obrirà abans de l'estiu d'aquest any al centre comercial El Clariano. Perquè hem decidit que la seu social d'aquesta empresa estiga així en Ontinyent. Per què? La raó és molt senzilla. Proximitat en Bocairent, que és on està Nudisco, que és l'empresa matriz. Això ens facilitarà i ens ajudarà molt en quant a la gestió. L'establiment, el Clariano, que tots vostès coneixen bé, és un establiment bonico, un establiment que pot ser emblemàtic. La sala de ventes tindrà 2.000 llargs metres, 2.200, 2.300 metres. Vol dir que serà un buque insígnia dins de la nostra cadena de supermercats i, a més, compta dalt en unes instal·lacions per a fer oficines estupendes, amb molta llum, molt còmodes. L'alcalde insistia en que Ontinyent està d'enhorabona perquè una empresa ha decidit que la ciutat és un bon lloc per a fer negoci. I és aquest sentiment de pertinença a un projecte compartit, de treball comú, el que farà possible que la ciutat d'Ontinyent comença a ser ficada com a exemple d'un lloc en el que es pot eixir de la crisi sense deixar a ningú pel camí. Crec que aquest és, sense cap dubte, el principal objectiu d'aquest govern i entenc que el principal objectiu de tots els ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent. Per això vos convida que seguim per la senda de l'enteniment, que treballem conjuntament, que continuem pel camí del consens, de la voluntat d'acord, més enllà de qualsevol mirada partidista. El nostre poble, la nostra gent, està esperant de nosaltres que siguem capaços d'atraure i de recolzar iniciatives com esta. I en això vos assegure que este govern va deixar-se la pell. Moltes gràcies per haver vingut i, sobretot, Miguel Ángel, Cups, molt benvinguts a la nostra ciutat. Benvinguts. El gerent de Cups, José Canet, ha destacat en declaracions a la televisió comarcal que este és l'inici d'un pla d'expansió de Supermercados Vidal.
és una aposta molt important que anem a fer per fer una expansió de més tendes que tinguem previstes. En aquests moments tinguem previst lo d'Ontinyent, tinguem previst lo d'Alcoi i està en estudi 2 o 3 locals més de la Comunitat Valenciana. Respecte a les noves instal·lacions que s'albergaran al centre comercial El Clariano, Canet ens explicava què és el que va a poder trobar el client. Una espècie de mini hiper de productes de bazar, xugueteria, papeleria, alimentació, productes frescs. És un mini hiper de lo que estàvem nosaltres antes, la cadena Vidal, que el mateix projecte que teníem és el que estem seguint-lo. En un principi es crearan 30 nous llocs de treball per després anar creant noves places per a personal de la Vall d'Albaida. D'aquesta manera, la marca Vidal aposta per Ontinyent i per esta comarca.